Hola, sóc en Jules Serrano, director de Fred Picking. Fred Picking és un operador logístic especialitzat en temperatura controlada. Disposem d'unes càmeres amb la més alta tecnologia. Som un dels operadors amb una tecnologia més avançada tant de la comarca com de Catalunya. Disposem de magatzems de menys 8 graus, on hi podem conservar productes com carn, com verdura, com plats precuinats. També disposem de càmeres de temperatura positiva, on hi podem guardar productes com embotits, productes làctics o productes que necessitin un cuidado especial, i una càmera molt especial que la tenim a 15 graus, on hi podem guardar ja productes molt delicats com la xocolata o com el vi. En general, Fred Picking vol ser un referent dintre dels operadors logístics com a empresa especialitzada en productes que necessitin un control de temperatura i una gestió molt acurada. Feta aquesta petita introducció, si us sembla, us convido a veure totes les instal·lacions. Estem pujant al que seria el lloc on hi ha les oficines, tot el departament administratiu. Una nota curiosa és destacar que fem el lloguer d'oficines, és a dir, qualsevol dels nostres clients que hi guarden el gènere 15 poden llogar una oficina. Podem veure aquí, tenim les oficines són com aquestes, ja aquesta està completament equipada, i al mateix temps aquí al costat ens disposem per ja poder llogar completament buida, però que només quedaria decorar a gust del client que la llogués. Aquí, com podrem veure, és la sala punt neuràlgic de l'empresa, on tecnològicament es controla absolutament tots els estocs, l'atenció al client i temperatures de tot el magatzem. Igualment que els ordinadors que controlen els robots i el programa informàtic de gestió del magatzem. Aquí podem veure els gestors dels robots, el que fan anar tota la tecnologia del magatzem. És una tecnologia super avançada amb la qual ens permet prescindir de molta mà d'obra i al mateix temps garantir una qualitat de servei excel·lent. Ara acabem d'entrar a la càmera frigorífica. A diferència dels nostres competidors, disposem d'un magatzem completament automàtic, amb la qual evitem qualsevol tipus de rotura de palets, qualsevol pèrdua de palet. El robot ara va a fer una operació que nosaltres li diem de càrrega. Aquests robots manipulen 2 palets alhora i disposem dintre la instal·lació de 3 màquines com aquesta. Aquesta és la nostra arma, o diguéssim, el tret més diferencial en quant a frigorífics es refereix, que és la sala de preparació de comandes. Treballem amb la radiofreqüència, amb la qual evitem qualsevol error a l'hora de preparació de comandes. Aquestes pistoles ens diuen el que hem d'agafar i la quantitat. Som capaços de, sense trencar la cadena de fred, preparar comandes d'una caixa, de diversos palets. Ara la pistola li diu que n'agafi una altra, d'un altre tipus, i l'operari va muntant el palet. He insistit sobretot que aquest és el tret diferencial de tota la nostra competència i que ens dona uns rendiments de qualitat molt elevat. Les màquines ens van aprovisionant la mercaderia del magatzem que necessitem preparar les comandes, ens la va aportant amb aquest seguit de rodillos, amb la qual anem molt més ràpids que no pas de manera manual. Seguint amb el mateix criteri d'especialització, ara estem en una de les càmeres amb 15 graus positius i la humitat controlada del 50%, on hi conservem producte molt delicat. Seguint amb el mateix criteri, amb les més avançades tecnologies, programes de gestió d'estocs, i si ens donem la volta veiem el tipus de producte que tenim, ja sigui de producte de cacau, ja sigui producte de vi. Aquí podem veure una comanda preparada i el sistema és el mateix que hem seguit amb menys 8 graus. Com aquest altre espai, disposem aquí mateix al costat del mateix espai, però amb una temperatura diferent, que és de 0 a 6 graus, per guardar un altre tipus de producte, com embotit o producte elaborat fresc. Aquí és la zona de càrrega i de descàrrega dels productes amb temperatures positives. Podem observar un procés de descàrrega on abans d'entrar al magatzem es deixen aquí i es farà un posterior control, tant quantitatiu com qualitatiu. Aquí això ja és dintre el frigorífic,
Estem procedint al càrrega i descàrrega, en el qual ara, un cop descarregat, es farà el control de pes i de mida del cupó. Una part important de tot el sistema són aquestes etiquetes que hi posem, que nosaltres els diem les matrícules, on consta el tipus de producte, el dia que entra, el lot, la caducitat. Com podrem veure aquí en els ordinadors, doncs el palet quedaria enregistrat i fem el control, queda enregistrat en aquest sistema. I a partir d'aquí hi ha el magatzem i el col·loca dintre un grau pertinent.